Ja té la música de Conqueridor en la recordança de la catalanitat i la constatació de la repressió. I avui, amb una lletra vibrant que suggereix de Miquel Carbonell i música de Roig, ens convida a la revolta. El darrer disc, a veure què es diu Temps de Revolta. El més tràgic per a mi, i ho he dit amb tota sinceritat, és que abans no m'havia percebut de tanta força, de la força que hi havia en les lletres i en la música d'en Roig. L'havia vist i sentit a places i llocs, havíem viatjat junts, havíem xerrat molt. I m'atreia molt més la seva vitalitat, el seu sentit de vida militant, que no pas el seu missatge. Missatge sincer i profund. Això ja en sols passar, ja no es passa de bon veus amb les persones entranyables. Es fan companyia, et fan viure, et fan riure, però massa vegades les col·locam a la quotidianitat. I les tractes com un estri més, com una eina més. I si aquesta eina es romp, després no saps com sortir. Reflexions, això sí, reflexions, sentiments, i ràbies desconcertades. El músic, el cantador, el deïdor de la vida, ho ha de ser d'això, de la vida. Ha de dir les coses que sent encara que no vulguin que les digui. I ja sabeu que em refereix també a aquest poder soterrat, amagat de vegades, de sentiment o de paraules democràtiques. I l'ha de dir perquè nosaltres la sentim, ell la sent, però si aquest estri tan estimat acaba el plor, amics i amigues, hem de posar oli i continuar en la llumeta. Aquesta és la paraula, en la llumeta. Toni Roig ha estat un blanc tal per a les nostres consciències. Ha estat l'evolució. Jo recordo quan feia ballades més lleugeres, el camí cap al Ball de Bot, la seva revitalització, i d'aquest cap a la denúncia, encara que hagués de fer renúncies. Ha estat el referent, l'home que ha animat els joves a ajuntar-se a músics, a lluitar per la llengua, adquirir compromisos en la terra i el català i involucrar-se en les lluites petites però necessàries. I me refereix a la real, a l'autopista, a la destrucció i totes aquestes coses que ens volen fer veure que són petites. Ell sempre no deia que me tenia agraïm. I ho sé cert. Però avui he de dir que qui li té gratitud som jo. I ja ho he dit, li va presentar el disc. Li tenc una enorme gratitud. Quasi o més que unes cases. I també, com han demostrat tots, sent un respecte tan gros per ell com poques vegades he sentit per ningú i no puc dir res més.
Estrena... Estrena el seu altre disc i es distanciarà de 4 anys de patir. Començava amb en Sergio Treball de Palma. Estem en d'un fager de... havien funcionat, cada 2 anys tocava, Cervosa. Va arribar a Cire, molt de treure. Era una roda que tenien tots els grups. Ja m'ho vaig deixar i me'l va castigar. Però per tot vosaltres, no ens fareu callar. I tant de bo, vos acabeu buscant aquest cop.